Desgraciadament, sempre que accedim a alguna dada nova de l'aeroport és per indignar-se encara més. Malbaratament continu de diners públics en les obres, en la tramitació, en la publicitat i ara de nou més dades escandaloses del cost del lloguer de l'àtic del cosí polític d'Alberto Fabra. Un àtic que, cal recordar, ens ha costat a tots nosaltres 4.320 euros més IVA de lloguer al mes, des de 2005 fins a 2011. I ara sabem que no sabíem que li hem pagat també a tots nosaltres més de 10.000 euros en IBI, un fet inaudit, ja que quasi sempre és el propietari qui paga l'IBI en els contractes d'arrendament. Així se veu que els 4.320 euros al mes eren pocs i damunt tenim que pagar-li la contribució. Pensem que Fabra hauria d'explicar, com mai ho ha fet, el per què es va triar ixe àtic en les afores de Castelló, en lloc d'ubicar-lo en dependències públiques que han sigut completament gratuïtes. Les xifres del que se li ha pagat a esta persona són indignants i realment se'ls queda la cara com si s'estigueren robant impunement la cartera.